Els col·legis electorals han obert a la ràpida amb normalitat. El pavelló firal sempre amb el record de l'1 d'octubre present. Cues per votar als col·legis des de primera hora que s'han anat difuminant al llarg del matí. A l'escola Bressol ha votat el candidat de Junts per Catalunya, Josep Maria Miralles, amb record per Puigdemont, candidat de les europees. Esperem que avui, bon de tothom, que tinguem una gran participació, sobretot que guanyem amb el nostre president Puigdemont les europees i que nosaltres aquí a la ràpida, Junts per Catalunya a la ràpida, que guanyem també. A l'escola Bressol Xipxap també ha votat Àlex Cervera, candidat de la Ràpita per la República Primàries Catalunya, que fa 4 anys es va presentar en solidaritat. No som només independentistes, no només volem la independència, sinó que la volem fer, i la volem fer des de les institucions, en aquest cas locals, perquè hem de tornar a donar el poder al poble. Ens hem de tornar a empoderar de les urnes i del poder de l'1 d'octubre. Al Col·legi Carles III han votat dos dels candidats, Pedro Hernández, de Més Ràpita, i Rosa Anglès, del Partit dels Socialistes. Que aquesta vegada se presenten més partits que mai, en concret 8, i per tant avançar els resultats és una mica complicat. Nosaltres portem un projecte de poble que esperem que la gent se l'hagi mirat, el nostre programa, per avançar, per canviar i per repercutir a l'economia i també socialment. Que no passi com les passades eleccions municipals, que es van quedar 4.000 persones sense anar. Jo demano que surtin, que votin al partit que ells consideren oportú, però sortiu a votar. És molt important per al poble de la Ràpita que poguessin fer canvis, canviar moltíssimes coses, i vostès mateixos decidiran qui creu que pot fer un canvi verdader en aquest poble. A migdia ha sigut el moment que ha votat l'actual alcalde Josep Caparrós. El candidat d'Esquerra Republicana espera aconseguir la reelecció i governar aquest cop amb majoria. Probablement en aquestes eleccions qui més se juga és aquell alcalde que repeteix, i per tant en aquest cas qui més se juga és Esquerra Republicana, però a la vegada és qui més il·lusió té. Los rapitencs i rapitenques tenim una oportunitat per revalidar la confiança de manera majoritària, de manera clara, en Esquerra Republicana, perquè Esquerra Republicana, perquè Josep Caparrós poguéssim continuar governant aquest poble. També han votat altres 3 candidats més, i és que a la Ràpita s'han presentat 8 candidatures. Xus García per Movem la Ràpita, Rafa Sánchez per Ciutadans i Maria Isabel Garzino per Podem la Ràpita.